Dilluns 7 de març estrenem setmanes en les falles ahir ja pròximes. Començarem, per exemple, en Gandia este dissabte, on ja tindrem la mascleta tradicional ja en el grau de Gandia i la podran veure en directe per Telesafor. Però sobretot per a parlar de falles i per a parlar d'aquest dispositiu de seguretat ciutadana que s'ha preparat en Gandia, avui parlem amb el regidor, en Nacho Arnau, que està al capdavant d'aquestes dues àrees. Benvingut a este programa. Moltes gràcies per convidar-me. Bueno, Nacho, primer que res, com es presenten aquestes primeres falles, voldrien dir completes, com a que vostè porta este càrrec, perquè en setembre van ser ja estava al capdavant d'esta delegació, però és la primera vegada que comptem amb tots aquests actes. Pues es presenten amb moltíssima il·lusió. La veritat que no són les primeres, són les segons, i crec que vaig a batre un rècord, que és en 6 mesos com a delegat de falles. Pues podré gaudir de dos falles. Sí que és veritat que aquestes seran, per dir-ho d'alguna manera, més completes, amb més actes, no? Pues a lo millor un poquet més de llibertat. Sabeu, la pandèmia no fa falta que vos diga tot mos ha obligat en les mesures sanitàries, etc. Però sí que és veritat que pareix que, com podeu comprovar, dia a dia les dades són millors i sempre amb seny, amb responsabilitat, pues anem a disfrutar d'unes falles molt millor o amb més llibertat, si cap, i xa paraula, estes pròximes dates. I esperant-les, la veritat, amb molta il·lusió i responsabilitat a la vegada. Combinar les dues coses, i quin és l'acte que espera amb més emoció? Pues més emoció, pues la veritat que a mi el que és l'ofrena és un acte que m'emociona moltíssim. Per què? Perquè en l'ofrena pues desfiles normalment acompanyat de la teua família, i la veritat és que l'entrada a la plaça Major i la Verge, això, pues la veritat que emociona i és un acte molt bonic. I després jo m'emociona moltíssim també la crema, perquè la crema pues es crema moltes il·lusions, es crema tot un any, tot el treball d'un any, però ja també a la vegada quan acaba la crema sabeu que ja comença immediatament el pròxim exercici, i això són els dos actes que jo la veritat que sempre, pues la veritat que m'emocionen. I enguany, per exemple, que va viure ja la crida i el pregó des d'un altre punt de vista, aquesta crida des del balcó de l'Ajuntament. Com es veu des d'ahir dalt? Sobretot en aquest dia que també ens acompanyava la pluja i on els falleros resistien allí i no hi havia res que es fera anar-se'n a casa. La veritat que va ser una demostració de ganes, d'il·lusió per part de la gent, aguantant la quequea, que no va ser poca en aquest moment. La veritat que va ser just també quan més plovia, però es va demostrar la il·lusió del món faller, la il·lusió de que estem eixint d'una pandèmia que a tots ens ha afectat d'una manera o una altra, però la veritat que des d'ahir dalt del balcó de l'Ajuntament, del despatx de l'alcaldia, és una imatge, veritat, que queda per a molt de temps, perquè veus a la gent com té ganes de sentir a les falleres majors. Per cert, uns discursos magnífics, d'ambes, tant de Clara com de Cristina. Cristina des de bo va fer un discurs, crec que reivindicant el paper de la dona i moltes altres coses. I després el culmen va ser el discurs de crec, la força que va imprimir l'alcalde inicia crida també. Per tant, va ser un dia que la veritat que ens va sorprendre a tots, perquè la pluja va importar ben poc a tots. Sí, es va donar igual. Ara esperem que es respecti aquests dies, a pesar de que avui tenim el dia complicat. I que ja en falles, pues la veritat que puguem disfrutar i gaudir de les falles sense la pluja, que és necessària, ho sabem, perquè estem en un període de sequia. Però bueno, jo crec que tindrem sort. Esperem que sí. Ja que anomenava vostè l'ofrena com un dels actes més emotius, enguany en l'ofrena podrem disfrutar, ja el públic podrà estar en la plaça Major, ja que la situació pandèmica ha millorat, en setembre no vam poder veure això, podrem tindre enguany públic? Sí, este any sí que es podrà tindre públic, i com sempre les recomanacions que eixen o tinguin recomanacions i normes des de les autoritats sanitàries, en concret la Secretaria Autonòmica de Sanitat, de Salut Pública, pues, quan hi ha que en aglomeracions, sempre la mascareta, per favor, i els que desfilen l'ofrena pues, no serà necessari així com va ser en setembre. Per tant, bueno, sí que n'hi haurà canvis en què qui desfila podrà anar sense la mascareta, però sempre el que estiga veient-ho i no es puguen assegurar les distàncies de seguretat, pues, valga la redundància,
tindrà que portar la mascareta. Com es podrà controlar aquest ús de la mascareta? Perquè en actes com, per exemple, l'entrega de premis, on la gent es concentra, molta gent allà en la plaça Major, com serà això? Com, imagina que en el dispositiu és en la Junta de Seguretat que vau tindre el passat divendres, es va posar sobre la taula aquesta qüestió. Efectivament, es té que controlar per la policia, però, com sabeu, la policia no pot estar en tots els llocs, no? Per tant, és cridar a la responsabilitat individual i col·lectiva per a que facin ús d'aquesta mascarilla en aquests moments que dic jo, en aquestes situacions, com és en les aglomeracions, i sempre que no es pugui mantenir la distància de seguretat corresponent, però pues la policia pues, controla, no té més que controlar. Jo així me sento un poquet el doctor Jekyll i Mr. Hyde, tinc el paper de les falles i per l'altra part el de la policia, no? Però bueno, jo sempre he cridat la responsabilitat i crec que, ja ho ha dit l'alcalde, responsables polítics de l'Ajuntament i altres estaments, que Gandia ha demostrat una gran responsabilitat i crec que va continuar fent-ho. Sí, perquè el col·lectiu faller ja ho va demostrar en setembre, que és a lo millor quan més por tenien de que la situació no estava i alguns comentaven que era un risc fer falles conforme estava la situació, van demostrar aquesta responsabilitat i la prova és que no va tindre incidència en la celebració de les falles en la pandèmia, no. Per tant, crec que el col·lectiu està ja un poc més en aquest paper de saber el que ha de fer. Com podeu imaginar, en setembre pues, n'hi havia un temor, no? N'hi havia un temor, van demanar en reunions, etcètera, des del propi ajuntament, els responsables de la Junta o de la Federació Local de Falles, i jo mateixa, no? Van demanar aquesta responsabilitat i crec que va ser totalment es va demostrar per la totalitat de les comissions i aquesta responsabilitat. Com sempre, poden haver excepcions, com en tot en la vida, però crec que va ser un èxit i jo el primer que vaig fer, només acabar les falles, va ser felicitar personalment als representants de les falles. Parlava vostè d'aquest control que serà a càrrec de la policia local. Un 100 efectius hi haurà al carrer durant aquests dies, un ampli dispositiu per a que tot transcorregui en normalitat, no només el controlar de la mascareta, per suport, però controlar pues, tant terrasses de bars com casals, carpes falleres, que aquestes carpes falleres que tenen que estar obertes pues, complisquen la normativa i que els fallers també sàpien el que poden o no poden fer encara que estiguen dins d'aquestes carpes. Sí, la Junta de Seguretat, que tu al·ludies fa uns minuts, efectivament es va tractar tots aquests temes. Nosaltres pues, controlarem efectivament aquestes carpes, on efectivament estiguen obertes per dos costats i quan no sigui d'aquesta manera, pues, l'ús de la mascareta, però n'hi ha també, sabeu, la figura del responsable Covid en les falles, on pues, tindrà que actuar en cas de que n'hi hagi algun problema, pues, crida la policia acudirà per a comprovar la situació. En aquesta Junta de Seguretat, on se van posar moltes qüestions damunt de la taula, una altra qüestió és el tema dels coets. La gent sap que existeix un horari, bueno, fora dels actes oficials, evidentment, que un horari de les 12 de la nit a les 8 del matí no es pot. La gent és conscient d'això o tira coets quan li apeteix i no pensa en aquesta situació? No, efectivament, nosaltres fem repercussió d'aquestes normatives. Pues pot haver gent que no coneix totes les normatives, però és veritat que està prohibit des de les 12 fins a les 8 del matí tirar aquests coets, sempre que no sigui dins d'un acte, podríem dir, oficial, no? Anem a fer-nos eco d'aquesta normativa a través de les xarxes socials, que heu vist que la veritat que estem fa pues, un parell de mesos. Des de la incorporació també del nou CAP estem intentant donar una espenta, no?, a aquestes xarxes socials de la policia per a que la ciutadania tinga a temps real informació de qualsevol aconteixement que pugui sorgir a la via pública, etc., pues també anem a fer-ho en això respecte als col·legis, en aquesta matèria. No? També hem fet cursos, sabeu que nosaltres impartim cursos en els col·legis respecte als col·legis i la normativa dels col·legis, perquè la gent pues, sàpiga i conega les categories que n'hi ha, l'edat en què es poden disparar aquestes categories, que bueno, si vols, pues, molt ràpidament, pues, categoria 1, 12 anys, categoria 2, 16, a partir de 16, categoria 3, a partir de 18, i bueno, nosaltres incidirem en aquesta normativa i fer-nos eco de la mateixa perquè la gent conega pues, al màxim quan es pot tirar i quan no es pot tirar un coet.
Sí, perquè en aquest cas en els tres xiquets n'hi ha formació en l'escola, però ahir també els pares tenen una responsabilitat que controlar. No són els xiquets, són els pares que tenen que advertir als xiquets de que no poden disparar cert tipus de coets i, a més, aquests coets que puguen disparar, que es disparen a les hores que es poden disparar, per dir-ho d'alguna manera. Sí. I, Nacho, en aquest dispositiu de seguretat, com es conjuga el dret a l'oci en el dret al descans? Perquè, al final, sempre arriba un conflicte que és difícil, el mateix passa pues, en locals d'oci, no només són les falles, però en aquesta setmana pareix que enfronta molt al col·lectiu faller, en la gent que no és faller, que són interessos enfrontats, diríem. Pues treballant molt i complint les ordenances al final, al cap, no? Però sí que és veritat que són uns dies molt especials, però no per ser aquests dies especials i les falles tenen que actuar amb completa responsabilitat, perquè també hi ha gent que, perquè no es fallera, o que per, malauradament no pot gaudir d'aquestes falles per treball, etc., per motius laborals, els motius que siguin, pues n'hi ha que conjugar i fer que convisquen les dos, tant les falles com aquells que no són falles. És veritat, jo demane tant a uns com a altres que tinguin comprensió, un poc d'empatia, també uns respecte als altres, i bueno, les falles també són tres dies a l'any, però també n'hi ha gent que treballa aquests tres dies allà, o quatre dies a l'any, en aquest cas, no? Però n'hi ha que respectar-se tots i fer complir les normatives. Per això és les reunions, les instruccions a les falles a través de l'assemblea local. I jo crec, bueno, crec que tot té que ser pues, una convivència entre les dues maneres de pensar, podríem dir. Sí. En aquesta convivència, l'horari de les redetles enguany continua. Fins a quin horari n'hi ha permís? Pues, les falles han demanat diversos horaris que han sigut permesos, una del matinà, en alguns casos, dos de la matinà, però respecte a les rebel·les, que són les oficials, que seran les que es facin, que es celebren allà al parc de la festa o l'Ausersmar, seran fins a les 5 de la matinada. Respecte a partir del dia 12, a partir d'este dissabte, bueno, ja han dit que tindrem aquesta mascleta en el grau, però a partir del dia 12 a les 8 del matí, si no m'equivoque, comença un poc aquest dispositiu de tallar carrers, A partir del 12 al 19 és la qüestió, està el dia 20 a les 8 del matí. En aquest dispositiu de tràfic, en algun moment, l'Ajuntament, en acord amb l'empresa que està fent les obres de la línia elèctrica, s'ha plantejat en algun moment intentar paralitzar aquestes obres durant aquests dies per evitar un col·lapse major de tràfic, o simplement seria retrasar una obra que és necessària? Efectivament. Ja ho hem fet, ja hem parlat amb ells. Nadal ja es va fer, si recordeu, es van paralitzar les obres perquè sabíeu que estava el trànsit majoritàriament en la part dels grans centres comercials. I les zones comercials ho van fer, ho van aconseguir, van parlar en la empresa, ens van coordinar. I també ara sabeu que l'obra o la fase de l'obra d'aquesta canalització elèctrica que és necessària, i ho tornem a dir tots els representants polítics i que tenim responsabilitat en l'Ajuntament avui en dia, igual que els tècnics, és necessària, però sí que és veritat que s'ha parlat, sabeu que ara està a l'altura de l'Avinguda del Grau, no? I ahir es pareixerà, si no n'hi ha cap problema, abans del dia 11 o el mateix dia 11, perquè no tinga problemes el trànsit en aquesta part, perquè sabeu que és una artèria que entre Blasco Ibáñez, Magistrado Català, i ahir venen falles, este que tallar, aquests carrers es tallen, però sabeu que ahir justament hi ha tres falles pràcticament seguides, i bueno, sí, s'ha parlat d'aturar aquestes obres per al dia 11. L'empresa ha sigut coneixedora de lo que suposa. Sí, sí, sí. L'empresa en tot moment hem tingut reunions al màxim nivell, es podria dir, en alcaldia, no sé, també estava jo present, per suport, i en l'empresa i hem dissenyat unes fases tenint en compte pues, Nadal, falles, i això, clar, sense suposar un retraso en les obres que pugui afectar a la finalització. Claro, que siga una qüestió mínima perquè no ens interessa tampoc retrasar una infraestructura tan important. També, per altra part, volem que abans de Setmana Santa, el que és la part que, perquè ahir a l'altura de davant mateixa de Mediamarc, per dir-ho, pues va una caixa, entonces volem que abans de Setmana Santa també estigui ja instal·lat per no afectar als comerços o a les grans superfícies que n'hi ha. De cara a aquests dies. De cara a la Setmana Santa, que són tan importants també d'un dia. Deixa de banda les falles, Nacho, i aprofite la seva presència en este programa per a parlar de mobilitat, una àrea de mobilitat i tràfic que també està vostè al capdavant.
No sé en la incorporació de la nova llei de tràfic, el tema dels patinets, on ha posat molt d'interès l'Ajuntament i la policia local. No sé com està funcionant aquesta nova normativa. Ja els conductors d'aquests vehicles de mobilitat personal estan respectant un poc la normativa, estan acostumant-se? Sí, anem a veure. Com sabeu, són uns artilugios, que li diria jo, no? Que han passat a ser vehicles. Vehicles, i de fet, el Real Decret de novembre del 2020, es va modificar el Reglament General de Vehicles i també el Reglament General de Circulació, no? Van passar a ser vehicles, què vol dir? Pues que si els poden aplicar completament la normativa de vehicles als mateixos. Sabeu que hem fet una campanya que va anar des del 23-26 de gener fins al 6 de febrer, una campanya de patinets elèctrics i bicicletes per a informar en una primera setmana als conductors, usuaris dels mateixos, de si estaven cometent alguna infracció. Se desinformava, salvo que fora una infracció molt greu, com podria ser conduir-se patinet bajo los efectos de l'alcohol o substàncies psicotròpiques, etc. I se li va informar, se informava de al millor de les infraccions que estaven en aquest moment cometent, no? Però sempre d'una manera informativa. Per exemple, escolte, vostè està portant el patinet en uns auriculars que no pot conduir en aquests auriculars. Se informava i li dia que això era una infracció i que comportava una sanció. Vostè està anant en el patinet en dues persones, no pot anar dues persones en el patinet, no? Entonces va ser una primera setmana d'informació, no? De la normativa, perquè vam pensar que n'hi havia gent, com parlàvem antes d'altra matèria, que no és descoets, que potser no utilitzava aquests vehicles però no sabia la normativa. Entonces vam pensar que era necessari fer una campanya que va durar dues setmanes, ja dic, la primera setmana informativa, i la segona ja vam actuar i vam imposar multes per comportaments que anaven en contra de la norma. Estes multes, al final de la setmana ens van trobar 90 infraccions, 82 van ser a patiners i 8 a bicicletes. O sigui, que va fer una campanya, la veritat, prou productiva en quant a... Sí que van detectar que n'hi ha molta gent que desconeix la norma. I així sí que per això vam insistir molt la primera setmana, informació, informació, informació. Però, malgrat això, van tindre el resultat este de 82 sancions. Ara imagina que la cosa, després d'aquestes advertències i d'aquesta informació, haurà rebaixat. Sí, sí, a minvat, sí. En aquesta aposta també per la mobilitat sostenible que té en marxa l'Ajuntament, no sé si n'hi ha previsió d'ampliar el recorregut dels carrils bicis de la ciutat pròximament, o inclús la morada, traslladar-la a altres punts de la ciutat. Anem a veure. Justo també, estos últims mesos està treballant sobre això, no per part sols del Departament de Mobilitat, sinó en coordinació amb el Departament d'Urbanisme, que segur que estan fent moltes obres que porten aparellats carrils bici també, i també en serveis bàsics, no? El que volem fer a curt termini és el que és la connexió dels carrils bici que ja n'hi ha existents en la ciutat i el manteniment d'eixos, i després que això es portarà a terme per part de les empreses municipals o les empreses que treballen per tot això en el que és el pla de vials, i més enllà i mirant cap al futur, mitjà i llarg termini, n'hi ha projectes de carrils bicis nous que estan parlant-se d'avingudes o carrers més importants de la ciutat, com pot ser l'Avinguda de València o carrer Benissuai, que això es treballa en uns projectes per a presentar-se per als ajudes europees. Per als fons europeus. Serà també una bona oportunitat, perquè és l'aposta. No ens oblidem que Europa aposta per aquesta mobilitat sostenible per donar prioritat al peató. Sí, efectivament, per això la morada. La morada no és una cosa capritxosa, sinó que és l'aposta d'Europa, i no podem estar fora d'Europa. Nosaltres vam pensar des del principi, en aquest cas jo ja estava ostentant aquesta responsabilitat, vam pensar en dos llocs emblemàtics de la ciutat, com és la platja de Gandia. La morada, segur que la morada en la platja de Gandia, jo crec que ha sigut un èxit, però sempre que tu entres als centres de la ciutat, i més en la tradició que n'hi ha així d'anar en el cotxe a qualsevol lloc, és més difícil que la gent comenci a canviar aquest pensament, perquè el peató té que fer l'amo d'aquestes parts de la ciutat. I per què? Perquè n'hi ha
pas de la ciutat on les normatives europees ens diuen que n'hi ha que llevar cotxes. Per què n'hi ha que llevar cotxes? Perquè tenen que ser unes zones on no es produeixen tanta contaminació, que no n'hi ha tant de cotxe, perquè això redunda en la salut dels vianants i de tots els habitants de la ciutat, de tots els ciutadans. Nosaltres vam pensar també en la Mora, del centre històric. Sabeu que la Mora es va posar en marxa, però per... I així sí que és veritat, les obres pues, ens van obligar des de luego a permetir el pas d'aquells que no estaven autoritzats en principi o aquells que no eren veïns. Ara continuem. Hem deixat una altra vegada passar per el motiu de les obres a la gent per dins de la Morada, per al centre històric, però sí que és veritat que anem a reforçar la senyalització en quant a que són vies preeminentment peatonals i que este que... des de luego anar a una velocitat molt reduïda, no? I sempre el peató serà la prioritat en aquestes vies, no? També estem pensant d'instal·lar algun tipus de tecnologia en el centre històric, com poden ser radars pedagògics que t'informen de la velocitat a la que vas per a que el conductor siga conscient de que a lo millor ha sobrepassat aquesta velocitat. Això està tot en estudi ara, però en les pròximes setmanes probablement puc anunciar algú més. Aquestes càmeres de les que alguna volta s'ha comentat per posar en el centre històric, un poc per controlar també el pas de vehicle i tot, no sé si ahir xoquen interessos respecte, no sabria dir si vulneració dels drets de les persones que van pel carrer. Ahir n'hi ha un conflicte? Sí que n'hi ha a nivell legal. No? En les càmeres, tu dius que les càmeres tenen que ser únicament pel trànsit, no? Entonces, n'hi ha que valorar molt bé on poden estar i tens que tindre els permisos. De fet, hem volgut instal·lar càmeres, com sabeu, en el Safor Bici i de la seva govern ens va denegar, en principi. Estem treballant, des de luego és el futur, vindran les càmeres al centre històric i a altres parts de la ciutat per a controlar el trànsit, no una altra cosa, que efectivament podem entrar en una violació de drets fonamentals, però sí que pel trànsit sí que estan, des de luego, permeses. I això vindrà pues, en la nova Gandia, en aquesta Gandia de la Smart City, de la Smart Mobility, però bueno, estem ara en projectes, sabeu que estan els Next Generation, totes les ajudes europees, i estem treballant en aquests casos. I el que ha comentat vostè, ha posat sobre la taula el Safor Bici, és un servei, no sé si diria... que no ha funcionat mai, perquè no és una qüestió d'ara, ara estem en requeriments a l'empresa, però és una qüestió que ara no ha funcionat, o no sé si la ciutat no està preparada per a tindre aquest servei de bicis perquè encara no s'ha adaptat a aquesta mobilitat sostenible de la que parlàvem, perquè no és que no funcioni ara, és que fa molts anys, en altres legislatures passades, tampoc ha tingut l'èxit esperat i amunt en ocasions ha sigut víctima de vandalisme. Efectivament, sabeu que abans de la pandèmia el posem en marxa i instal·lem software nou, hardware nou, noves bases, nous anclatges, bicicletes noves, i clar, ve la maleïda pandèmia, però quan el 9 de maig tornem a eixir al carrer, la veritat que l'ús va ser exponencial en un nou software, en nous, ja dic, noves oficines, noves bicicletes, i funcionava molt bé hasta que, i crec que ho hem vist tots en premsa, inclús vosaltres heu fet eco en televisió, del vandalisme tan exacerbat que va sofrir este servei. És una gran pena, vos ho dic, estem treballant per salvar, però al final el dones compte, pues, no és una cosa sols de Gandia, ho haureu vist en Madrid, València, també estan en actes de vandalisme. Estem pensant en altres sistemes i bueno, estem, ja t'he dit, valorant altres sistemes, que podria ser el millor impulsar més l'ús de la bicicleta privada en contra de la bicicleta pública, que jo seria partidari, vos ho dic, també de la bicicleta pública, tant pública com a privada. I bueno, estem visitant o volem visitar altres ciutats que són pioneres o punteres en mobilitat, on pues, bueno, existeixen el millor aparcabicis seguros, per dir-ho d'alguna manera, uns box, on l'usuari pues, té un carnet i deixa segur la seva bicicleta dins, parla de bicicleta privada. I també pues, estem valorant pues, al millor unes ajudes a la compra inclús de la bicicleta privada per a fomentar l'ús de la bicicleta, que al fin i al cabo és
És el futur. És el futur. La gent no es dona compte, però és que és el futur. I Gandia crec que és una ciutat magnífica per a utilitzar la bicicleta. Sí, perquè si jo... tenim els carrils bicis, impulsem tots aquests traçats que acabem de comentar, però la gent no fa ús, doncs almenys clar, que puga fer ús d'aquesta bici privada si no funciona un servei públic com Saforbici. No, efectivament. Anem a veure si... Bueno, tot això està ara en embrió, però sí que està parlant-se i molt, perquè sabeu que bueno, tenim ahí aquest problema en el Saforbici i des de luego no ens deixem de banda el problema i estem treballant-ho. Ha comentat abans vostè de les xarxes socials de la policia local de Gandia des de l'arribada del nou comissari principal en cap, de Pep Martínez Espasa. Parlava també ell que fa unes setmanes el van tindre així de convidat en aquesta nova etapa que va encetar la policia local, en aquestes oposicions que entren, tindrem 47 nous agents, una xifra important, i destacava ell també 10 dones, la incorporació de 10 dones a la plantilla, important encara que en aquests dies pareix que no tindrem que parlar d'aquesta bretxa que hi ha també a les forces de seguretat, sobretot demà que és el dia el 8M, però important també aquesta suma de 47 efectius i que siguin 10 dones entre elles. Pues la veritat que és una notícia que des de l'hora no la deixarem de banda. La proposta que eleva el tribunal última, efectivament, això és 34, 47 en total, però és 34 de turno libre, n'hi ha 10 dones, en la qual pues, jo felicitar-me totalment, crec que encara són poques, que n'hi ha que augmentar ixa plantilla de dones en la policia local de Gandia, però des de luego nosaltres i fomentar també la formació de les mateixes per a que en un futur puguen pues, ostentar càrrecs ja de responsabilitat no sols des de l'escala bàsica sinó pujar a l'escala executiva o de mando, i la veritat és que no en el dia que presentem els nous policies, les noves incorporacions, no serà una qüestió baladí, però bueno, ho deixem ahir, però no serà una qüestió baladí, és molt important la incorporació de la dona, i més, ara pues, toca parlar també demà, el 8 de març, no? I la veritat que jo pues, estic molt, molt content d'esta incorporació de 10 dones, que al final, pues, per mèrits propis, a demostrar que són pues, igual de valents que els homes. Parlava també en aquell dia Martínez Espasa de la visibilitat de la policia local, per això té que ser apropar-se als barris. Una de les tasques que estan a les xarxes socials és la manera d'apropar-se al ciutadà. Hem vist més presència d'agents en el carrer. També ve que, no sé si finalment s'incorporarà en la platja, hem vist alguna volta policies en Seaway, no sé si passa a formar part d'aquest vehicle també personal per als policies a la ciutat de Gandia. Sí, anem a veure, aquest vehicle s'utilitza en determinats moments, en la platja, sabeu, sobretot en estiu, és molt útil. Nosaltres, pues, anem a, com tu dies, n'hi ha, crec que la gent ho ha notat, a mi m'han arribat, n'hi ha més agents de policia local al carrer. Estem potenciant-ho, però sabeu que tenim com a uns pilars fonamentals de la nostra política i de la política de la regidoria que ostente és el policia de proximitat. Això sí que estem potenciant-ho. Anem a augmentar aquesta plantilla de policies de proximitat. En concret, pues, puc avançar que estem treballant en policia de proximitat més per la platja, que no el tenia, era el del Grau. Estem treballant per això, esperem que es pugui aconseguir, perquè sabeu que tot depèn de la possibilitat i dels mitjans persones que tenim. També al centre històric, també anem a treballar en aconseguir un policia de barri, també augmentarem, sabeu, Beniop ens importa moltíssim, també anem a augmentar la plantilla de policia de proximitat, per tant, estem, la veritat que creguem que la policia, la presència de la policia dona una seguretat subjectiva a la gent, no? I crec que la policia local de Gandia és molt més que posar multes, que crec que a vegades la gent pareix que són... Hi ha que borrar aquest concepte. N'hi ha que borrar-lo, perquè estem en multitud d'actuacions, eh? La gent no s'ho pot imaginar, i jo fins que no arriba al càrrec estic, eh? Però la veritat que fem moltes coses, mediació, etcètera, que anem a potenciar ara. Sabeu que anem a incorporar, estem treballant en l'agente tutor, i bueno... també pues, sabeu que tenim molta importància també d'unes unitats que jo tinc molt en compte i que volem potenciar ara la unitat de violència de gènere, així com unitats de contra l'odi, i bueno, estem treballant moltes més coses i des de l'hora hauríem de superar això de la policia local sols imposa multes, perquè no és així, no? Pues en queda lo que ens va dir aquell dia el comissari. Aquelles persones que han necessitat en una situació d'emergència la policia local l'han tingut ahí, tots són persones que ja no pensen que només posen multes, així sí, que en queda.
Acabo en una última qüestió, Nacho, parlant de Falles, en aquesta intensa agenda que té com a regidor delegat de Falles, té temps de disfrutar de la seva comissió de carrer major i passeig i del seu i d'un dels seus fills que és president d'infantil. No sé si tindrà temps per a saborir aquest càrrec que té. Espero tindre algo de temps per a disfrutar, no, de la meva família i d'aquest cas del meu fill major de Nicolás, que és president de la Falla. Pues sí, espere tindre-ho. El que passa és que jo m'agrada complir en tot i, bueno, tindré que, bueno, faré... O sea, ara sí que en este govern hi ha una persona que està en tots els llocs, que és l'Iduvina, i espere algun dia aparèixer un poquiu a ella i poder estar en tots els llocs. Intentaré estar també en les meves obligacions com a delegat de Falles i també en les meves obligacions com a pare de president infantil. Ja saben que l'Iduvina Aquilés és omnipresent en tots els actes. És meravellosa. Pues Nacho, només em queda desitjar-li que disfrute de les Falles, que tot transcorrega en normalitat. Esperem que sí. I sobretot que el temps es respecte. Pues moltes gràcies i a gaudir de les Falles, que ja tocava. Pues ahí estarem, des de Telesafor i des de Ràdio Gandia, en directe, contant-los tots els que passe. Moltes gràcies. Pues a tots vostès, es espere el pròxim dilluns en este espai de l'entrevista amb més protagonistes.